Molt bé, doncs bon dia a tothom. Bueno, és una situació que us he d'explicar, bueno, el que estem fent, no? És una idea que ha sortit del camp, d'haver parlat amb diversos pagesos i assessors, no? que pensen que treballar amb carboni és una manera de regenerar terres i d'aconseguir bones collites. No? Això xoca bastant amb la tradició del segle XX i amb el que s'acostuma a parlar en els fòrums d'agricultura. No? Que, bueno, no estan, per tant, no és, el que vull dir que no és una idea que vingui de mi, sinó que me l'he trobat de fora i que l'he intentat justificar. I, bueno, i avui més que començaré parlant d'algunes justificacions, però acabarem parlant de les dades que tenim d'un experiment que hem fet, d'un experiment i d'una prova, no? La prova que vam fer amb el maig. Aleshores, bueno, ara tenim en marxa dos projectes, no? un que és demostratiu, que és el que ens porta avui aquí, no? Que es tracta de construir sistemes hortícoles a base d'augmentar la matèria orgànica del sòl i de deixar de llaurar, les dues coses que es puguin fer alhora, no? I, bueno, i bàsicament la proposta que portem és a partir de plantar moniatos després d'aplicar una gran quantitat de restes de poda, de manera que durant amb aquesta aportació de grans quantitats de restes de poda aconsegueixes un augment important de matèria orgànica, una collita de moniatos que veurem que pot ser bona i al mateix temps regeneres el sòl en qüestió de mesos, no? Bueno, això és la intenció, no? I després, bueno, després tenim pensat també, bueno, estem començant un altre experiment que és amb una terra que ja porta anys rebent restes de poda i mulchings, etc., no? Doncs veure com pots arribar a mantenir aquesta fertilitat natural de la terra a partir dels mateixos mulchings, a partir d'adobs verds, no? Amb fixació de nitrogen, etc., no? És a dir, a partir de que els mateixos conreus i combinats amb adobs verds i mulchings ja puguin mantenir la fertilitat doncs a mig termini. Bueno, d'això no en parlarem gaire, parlarem més aviat d'això primer, no? De com regenerar la terra ràpidament. El concepte que hi ha al darrere es basa en això, no? En aquesta idea que hem trobat a la bibliografia fa poc, que és una idea que no està pensada en agricultura, sinó en sòls en general, no? De sòls forestals, de sòls agrícoles. Els sòls agrícoles tenen una relació carboni-nitrogen més baixa que els sòls forestals. No? I aleshores, aquests autors diuen que els sòls és una cosa bastant conceptual el que diuen, no? Que els sòls agrícoles són, diríem, pobres en matèria orgànica, però no pas pobres en nitrogen. El nitrogen està, el 100 és molt baix, però aquell nitrogen està allà i els microbis no el poden arrencar. No el poden arrencar o el poden arrencar molt poc. En tot cas, si l'arrenquen, difícilment arriba a la planta, no? I en aquesta situació et trobes amb una quantitat de bacteris importants que estan treballant i els fongs potser no estan amb poca, el que diuen ells, fitness, no? Amb poca forma física. La seva teoria és que si augmentes la relació carboni-nitrogen, és a dir, si augmentes el carboni en relació al nitrogen, en la terra, doncs una mica estàs estimulant la comunitat microbiana, segurament a favor dels fongs. Els bacteris estan sempre tot arreu fent coses perquè no hi ha manera de parar-los, no? Però els fongs són més delicats i si els volem que treballin bé, doncs els hem d'alimentar bé. Bueno, les bacteris, si els alimentes bé, també, no? I n'hi ha de moltes maneres. I sí, no? Això és un tema molt, molt incipient i molt complex, que tampoc en sé moltíssim, però bueno, aquesta idea va bé per il·lustrar, no? Llavors, no? La riquesa en carboni vol dir senyes elevades, la pobresa en carboni vol dir senyes baixes, no? O en aquests ambients els fongs no hi treballin gaire. Bueno, llavors, això, tenim el dilema de la matèria orgànica. Es parla molt, bueno, això és un dilema que ja es parlava a principis del segle XXI, no?
La matèria orgànica es parla molt perquè volem retirar el CO2 de l'atmosfera, perquè volem que s'acumuli matèria orgànica en el sòl. Vale, això en principi és bo, però si vols que s'acumuli matèria orgànica, però per fer què? No? Si poses, per exemple, biochar o carbó, no?, a la terra, doncs aquest carbó es quedarà allà, però hi farà gran cosa. Em sembla ser que sí que fa bastanta cosa, però potser estimular els microbis no gaire, o estimular els fongs tampoc gaire, no? En canvi, si poses matèria vegetal, que és el que és normal que arribi en un sòl, diríem, forestal, no?, aleshores estàs estimulant els microbis, no? La matèria orgànica contribueix al canvi climàtic, no?, perquè segresta carboni, però i també permet l'adaptació als conreus al canvi climàtic, perquè fa més bona estructura, no? Però perquè aquesta matèria orgànica, perquè aquesta matèria orgànica millori el funcionament del sòl, s'ha de descomposar, no? Si tu el que afegeixes no fa res, no? O no fa gran cosa, o es queda allà per molt de temps, doncs no, no? Llavors, el dilema és aquest, no? Tu vols augmentar la matèria orgànica, però també el que vols és que aquesta matèria orgànica faci alguna cosa, no? Que es descomposi, no? Això seria el dilema, no? I potser és un dels problemes que ens trobem, no? Que quan poses restes de poda, allà et poses molt carboni, i allà hi és, però amb el temps se va menjant, no? I això és el que veurem, no? Bueno, llavors, això són les restes de poda que en inici doncs, venien dels ajuntaments de per aquí a la vora, no? Perquè, bueno, el pagès els hi donava alguna compensació i els jardiners s'estalviaven doncs, haver de pagar portar-ho, no? Ara sembla que és una mica més complicat, però bueno, estan intentant aconseguir això, aquest material, per poder fer aquestes proves pilot de regeneració que volem fer aquest any. No? Llavors, aquest experiment, no?, es tracta que en diem carboniato, no? Es tracta d'augmentar la matèria orgànica dels sòls pobres sense perdre producció, no? Perquè això, si tu poses restes de poda de manera important amb una relació carboni-nitrogen alta, alimentes els microbis i els microbis estan contents i creixen molt, però competeixen amb les plantes i les plantes potser es queden faltes de nutrients, de nitrogen sobretot. No? Llavors, això, doncs, per fer això, doncs, els agricultors que van proposar això, o l'agricultor que va proposar això, doncs, s'havia adonat que el moniato no el fertilitzava, i que havent-li posat restes de poda en proves que havia fet anteriorment, doncs igualment tenia bones collites. No? Ens va passar també un article on deien que el moniato tenia capacitat de fixar nitrogen. No? Bueno, suposo que el primer que s'ha tingut és fer això amb una leguminosa. Quan ho vam fer amb una que no és leguminosa, però que sembla que té capacitat de fixar nitrogen. Bueno. I després també volem veure, després del moniato, si els conreus posteriors tiren o no tiren. No? Si aquestes restes de poda, doncs, a part d'alimentar els microbis, alimenten els conreus. És a dir, això, veure si el nitrogen retingut a la matèria orgànica pot ser utilitzat pels conreus, no? Aquesta cosa. Bueno, llavors, tenim aquestes dues proves, no? Un experiment replicat, que és el que explicarem bàsicament tota l'estona, i una prova que vam fer a Sant Pol de Mar, un lloc que es diu Bolinons, no? Que vam fer-ho en un camp, sense rèpliques, i això. I vam aplicar la mateixa quantitat de restes de poda. Aquestes restes de poda no les vam arribar a mesurar, és a dir, que no sabem exactament quin contingut de carboni i nitrogen tenien. No? I després de les restes de poda que es van aplicar una quantitat així de 15 quilos per metre quadrat, i això és bastant, no? Primer hi va haver, doncs, fava que es va deixar com a adob verd i després hi va haver el moniato. No? I això tot plegat va passar pràcticament un any i la matèria, clar, no teníem la terra inicial tampoc, però la terra del costat tenia aquest nivell de carboni, l'hort del costat tenia aquest nivell de carboni, pràcticament el mateix, i el carboniato, doncs, pràcticament ho va doblar. No? I el que és més interessant és que la relació carboni-nitrogen va passar de 8-9 a 15. Això és una cosa sorprenent. No? El que hem vist aquí en l'experiment de Cal Notari
no? Que en realitat el que vam fer, doncs, posar la mateixa quantitat de restes de poda, mesurar la terra al cap de 70 dies i al cap d'un any. Al cap d'un any, amb el tomàquet, no? Hi va haver moniato, la fava i espinac, i el tomàquet, aquí la fava es va plantar amb menys densitat, es van cobrir les faves, és a dir, no es van retornar, no es va posar com a adob verd, i vam trobar això, no? Que al cap d'un any hi ha hagut un augment de carboni, però el nitrogen no, no? Potser al cap de 70 dies hi havia un petit augment de carboni i nitrogen, però al cap d'un any no vam veure l'augment de carboni i nitrogen. És a dir, va augmentar el carboni, també va augmentar el nitrogen, però la relació entre els dos no va augmentar al cap d'un any, però sí els primers mesos. No? Bueno, tot això és el que sabem ara. No? Posem aquí, amb les proves que farem durant aquest estiu, d'aquí un mig any, sabrem més coses. Bueno, això... Perdona, Joan, sí. Va ser diferent un cas de l'altre, no? Sí, són diferents, i les terres són diferents, no? Aquesta terra d'inici és ric, ja és prou ric, no? 2% de carboni, no? De matèria orgànica, no? Que seria 3 i pico de matèria orgànica, i aquest tenia una matèria orgànica, doncs, això... Bueno, això per 1,7, no? 1, poc, no? Era el baix, no? Bueno, aquest és un sol, diríem, franc sorrenc, i aquest és franc llimós. Bueno, són textures diferents, no? Però d'argiles, aquest en té una mica més, però no moltíssimes més. Però aquest té quasi tot llim, quasi tot el que no és argila és llim, i aquí quasi tot el que no és argila és sorra, no? És maresma i aquí fora, no? Però el resultat que esperaries més coherent és el de dalt, que almenys la relació de moneda. Bueno, més coherent no sé, però que m'agradaria a mi sí. Sí, per aquest dibuixet que he ensenyat abans, no? És a dir, això doncs estaria estimulant els fongs de manera important durant molt temps, i això potser al cap d'un any ja no tant. Bueno, no sé, ho veurem, perquè tenim dades, perquè tenim mostres analitzades d'aquestes. Només tenim aquestes analitzades per microbis, no? Per saber quins gens hi ha i quins no, però no ho tenim tot i llavors no ho sabrem tot, però no ho sé. El que sabem ara és això. Bé, llavors, en aquest cas, no, el canvi en la terra és espectacular, no? Aquest és la terra, diríem, sense carboniato, i aquesta és la terra carboniato, no? En un any has aconseguit un canvi visual molt, molt gran, no? Aquí la terra està molt més compacta, no? Això és més com mantega, no? Aquí les arrels creixen sense limitació i aquí potser en tenen. Bueno, un detall és que aquí vam tenir algun període d'anòxia, d'anòxia, no? Però, bueno, és una terra poc fonda que té la roca a 30 centímetres de fondària i, bueno, l'hivern passat va estar, bueno, no és que plogués molt, però va ploure i és un lloc de fons i va quedar, no? Bueno, l'aigua va quedar per allà més o menys amarant la terra, i com que estaven els microbis anant menjant a tope, doncs, bueno, l'anòxia al cap d'uns mesos va anar marxant, les faves van créixer prou bé, no? I és que, bueno, passat l'estiu allò estava, bueno, així, no? Estava així, que tenia molt bona pinta. Bueno, hi ha un risc d'anòxia, això sap. Bueno, i aquest és l'altre experiment, no?, que tenim aquí, que són 4 blocs, tenim 4 tractaments. Un que és no fer res, que és el que acostumava a fer el pagès quan fa moniato, no? Perquè el moniato ja es fertilitza més o menys o representa, no? L'altre, el que fan els ecològics més compromesos, que és posar compost, no? Perquè, bueno, els ecològics que treballen i posen compost ja són una mica conscienciats, no? O bastant, no? El compost, el problema que té és, bueno, el compost que vam triar en aquest cas, i ara un compost relativament ric en carboni, compost de restes vegetals, perquè anàvem amb la idea d'enriquir, no? Però, clar, amb un compost, l'enriquiment que fas de la terra és moderat, i al llarg del temps potser ho aconsegueixes, però no pots posar unes grans quantitats de compost, sobretot si hi ha restes d'animals, no? Perquè hi ha el límit legal aquest dels 170 quilos, no?
I després vam posar aquestes dues dosis de restes de poda, no? Els 15 quilos o 7,5 quilos per metre quadrat. Això és l'experiment. Bueno, i aquí és la, el que hi vam posar, no? Del compost la dosi, no? La dosi que hi poses amb els 170 quilos, doncs te'n vas a 12 tonelades. Aquí vam posar 150 tonelades, no? 15 quilos metre quadrat, però aquí poses l'animalada de 1.600 quilos de nitrogen. Però que és un nitrogen que, és, que està allà amb la resta, amb el brancatge, no? Vull dir que està en la, en les, en materials lignificats i no sé què, aquest nitrogen servirà per res, es quedarà al sol per tota la vida o arribarà a les plantes, no ho sé, no? Alguna cosa intuïm, però això no. I en l'altre vam posar la meitat, no? Això. No, de fet, les restes de poda que vam fer servir eren relativament riques en nitrogen, no? Com el BRF normalment ja s'agafa la part fina, no? Que té escorça i té relativament riquesa en nitrogen. No? No, és un, no és com una palla que pot tenir 80 o 90 de CN. Aquí hem treballat amb un CN. De... El que no sabem el CN de bolinons, no el sabem. No ens tornarà a passar. Aquest any hem de mesurar tots els restes de poda que... Bueno, doncs això a l'inici del carmoniato, no? El juny del 21, aquí hi ha les plantes de carmoniato i aquí hi ha les 8 parcel·les i les 8 parcel·les d'aquest tractament, no? Aquestes dues línies. Bueno, el primer temps va haver una naixença de fongs important el primer mes, no? El primer mes, mes i mig, van créixer fongs de manera important, no? Acabat ja, no? Bueno, aquests els vam veure, no? Els d'algú petit de baix, no ho sabem. Bueno, llavors, això els primers, jo què sé, 80 dies, no? Veiem això, no? Que els tractaments amb restes de poda tenien menys, no? Estan per sota de... Això seria nitrogen mineral, que és nitrat i amoni, sumat. Però veiem que fins i tot amb la quantitat de 150 tones, doncs teníem una certa pujada del nitrogen des del moment inicial, al cap d'un mes, no? Hi havia una certa mobilització del nitrogen del sòl, que era molt més gran en el cas del compost i en el cas de no haver posat res, però que també hi havia una mica, no? Hi havia, no vull dir que no va tirar avall això, sinó que va tirar una mica amunt i després van baixar tots, no? Bueno, això seria el carboni soluble, que és el que es... el que dona menjar els fongs i les bactèries, però que hi ha un efecte estacional, però no vam veure cap efecte dels tractaments. No estacional, del temps, no? Bueno, aleshores, això és el que hem fet fins ara, no? Fins ara vam fer el moniato, després vam fer espinac i fava, no? Els dos, a l'hora, no? Després vam fer tomàquet, amb quatre varietats, i ara tenim maduixa, no? Fins al tomàquet no vam posar res, no? És a dir, que la fava i espinac és l'inicial, no? Que si vam posar restes de poda, que si vam posar el compost, en el control no vam posar res. I en canvi, a partir del tomàquet vam pensar que potser aquí posem alguna cosa perquè si no... I si el tomàquet no creixerà, no? Llavors, el compost, i vam, com que ara ja feia un any, no? Vam posar-hi el compost una altra vegada, no? La mateixa dosi de compost, el mateix tipus de compost de la planta de compostatge de Manresa, que fan compost de restes vegetals, i vam posar una quantitat semblant o la mateixa que l'any anterior, no? En el tractament control hi vam posar els 210 de l'Avinor, que és el que s'acostumaria a posar per un conreu de tomàquet, no? L'Avinor és un conreu, és un fertilitzant orgànic diguem, concentrat, ja que el fan de pèl i ploma, no? I és un CN de 4, no? I que portes una mica de carboni, però, bueno, perquè puguis dir que és orgànic, no? Però pràcticament és nitrogen, no? I llavors, en els altres tractaments, no sé qui va ser la nostra feblesa, potser, que pensava, no, potser n'hi posem, perquè si no n'hi poséssim, potser tampoc colliríem, no? I, perquè, de fet, els espinacs van anar justets, però bueno, potser van anar justets tots, però no havien fertilitzat cap, no? I vam posar aquests 120 quilos en els dos casos, tant en el de 15 com el de 7,5 quilos per metre quadrat. Bueno, llavors mirem els efectes al sòl,
que pel sol tenim el mostratge inicial, el mostratge del juliol del 21 en ple moniato i el mostratge del juliol 22 en el tomàquet. No? Vam fer mesures de la densitat aparent amb una sonda volumètrica i aquí tenim els canvis en la densitat aparent. Bàsicament, ni el compost ni el control va donar canvis significatius amb el no? Això és el control, a l'esquerra tenim el compost i a la dreta tenim les restes de poda. No? Les restes de poda de dosi alta, hi va haver un canvi molt important de la densitat aparent al primer moment i al cap d'un any sembla que hi ha una mica de compactació. Bueno, de fet, la diferència no és significativa, però tampoc ho és d'aquí. No? Bueno, però bueno, és aquesta la tendència que vam veure. I en el tractament de dosi baixa vam veure una diferència significativa al cap dels dos mesos i mig primers, però al cap d'un any pràcticament ja no la vam veure. No? Bueno, això. Aleshores, en la collita del moniato, que va ser el setembre de l'any 21, vam agafar terra i vam fer aquesta prova visual, no? Que és tensió del mateix pagès. No? Això tindríem el control, no? Agafàvem un terròs de terra, el posàvem amb aquesta malla, llavors tiràvem aigua com si vingués una pluja torrencial i veiem, no?, que els tractaments aquests estan bastant més clars, sobretot el tractament amb 15. No? Vull dir que aquí teníem els microbis aglutinant la terra, agregant la terra, mentre que aquí que no, els microbis estaven menys treballadors en aquest sentit. No? I el llim, que és molt abundant en aquesta terra, doncs escampava per tot arreu. No? I el compost tampoc ho feia. No? De fet, la dosi era molt més baixa, no? Però és la dosi que s'aplica normalment. Bueno. Llavors, si mirem el carboni orgànic, no? Veiem, bueno, aquí sembla que vulgui pujar, però no dona significatiu. En el compost no es veu tampoc res. En aquests dos, no? Tenim aquí una pujada bèstia, després torna a baixar. No? Aquí tenim una pujada no tan bèstia, perquè la dosi era més baixa i també torna a baixar, no? Encara més. No? Bueno, és a dir, que al cap d'un any encara tenim nivells de carboni més alts. La densitat aparent potser és una mica més baixa, perquè la significació és una mica així. No? I això. No? I si mirem el nitrogen, que el nitrogen ens preocupa perquè, clar, hem posat 1.600 quilos de nitrogen, el perdrem. No? Perquè quan l'expliques a segons qui ets un bèstia posant tant nitrogen, això pot ser que el contaminis, no sé què. Bueno, espero que no. La teoria no ens ajuda a pensar que contaminem posant restes de poda. No? Veiem aquí, no?, que el nitrogen puja i al cap d'un any, bueno, es manté, però tendeix a pujar i aquí també es manté. No? És a dir, que no tenim... I si la densitat aparent, diríem, baixa, quan fas la multiplicació, doncs ja et dona que aquí segurament hi haurà tant o més nitrogen que el que hi havia l'any anterior. No? Bueno, hi ha molta variabilitat, no? Llavors, la variabilitat és tan gran que si les pèrdues són petites no les veuràs. No? Bueno, també hi ha les pèrdues del que s'ha endut al conreu, que en acabat les mirarem una mica. No? Bueno. I, llavors, això, no? aquest nitrogen que hi ha retingut a la terra, servirà per a les plantes, no? És a dir, que aquí hem passat, aquí tenim les terres enriquides. Oblidem el compost, això sí que ho fa, eh? El compost enriqueix amb nitrogen. Enriqueix molt amb nitrogen, no? Semblant, no? I les restes de poda enriqueixen amb nitrogen, però també amb carboni, no? En principi, no? I això. I la pregunta és, aquest nitrogen i aquest nitrogen arribarà a les plantes? O aquest, no? És a dir, són situacions diferents, no? Els que fan que el nitrogen orgànic arribi a les plantes són els microbis. I els microbis funcionen amb carboni, diríem. Funcionen amb tot, eh? Els microbis fan de tot. Els bacteris, et pots imaginar qualsevol cosa, no? Perquè n'hi ha que funcionen amb sofre o el que vulguis, no? O amb els nitrats mateixos. No? Però els fongs funcionen només amb carboni, no? I de bactèries n'hi ha moltes que funcionen a base de carboni. No? Per tant, si tens això i carboni, doncs potser tindràs una situació diferent que si tens això i no tant carboni. No? Aquesta seria la teoria. No? La pràctica ja ho veurem. No? No? Per això hi ha aquest el paradigma del nitrogen, no? Que això, bueno, està
publicat de principis del segle d'aquest segle, no? Que es deia, no? La gestió del nitrogen s'ha basat en que les plantes només fan servir nitrogen mineral, no? I el nitrogen orgànic és pels microbis, però els agrònoms no hi compten, no? O no hi comptaven, no? Però cada vegada es parla més que el nitrogen orgànic pot ser important, no? Que aquesta cosa està aquí o està aquí no és el mateix, i potser que si estàs aquí tindràs un reciclatge d'aquest nitrogen que pugui beneficiar els conreus. Bé, això seria la carta als Reis, no? I el que estem intentant veure, no? Bé. Llavors, això poden les pràctiques agrícoles afavorir la mobilització microbiana del nitrogen orgànic retingut al sòl, o afavorir la fixació simbiòtica de nitrogen, això seria un altre tema, no? I si hi ha, bueno, si hi ha organismes fixadors, no? Que n'hi pot haver a les plantes, que s'alimenten a base de fotosíntesi, els que estan a les plantes, o els que estiguin lliures al sòl, que s'alimenten a base del carboni que hi hagi en el sòl. No? I això, podrà el sistema sòl microbi planta mobilitzar la reserva del nitrogen orgànic i subministrar-lo als conreus no fixadors de nitrogen? No? Bueno, llavors això, anem ara a veure els efectes en les plantes. No? Veurem la producció agronòmica, la nutrició, l'anàlisi foliar, la fixació biològica en el cas de les plantes que han pogut fer, la resposta a la sequera, amb un indicador d'enriquiment de delta 13. I després mirarem també un anàlisi de les imatges. Si fas fotos de les plantes i analitzes el color, pots saber coses de si el verd és més verd, no tan verd, no sé què. I bueno, part del recobriment, això, no? Doncs, i això pot donar una idea si les fulles estan més estressades o menys, si estan més senescents o menys. Bé, doncs això. Llavors, si mirem la producció del moniato, el moniato vam fer dues collites, perquè uns van créixer més ràpid que els altres, i ara ho veurem. No? La primera collita, no? Que va ser al mitjans de setembre, i l'altra que va ser a principis d'octubre. No? Aquí tenim el tractament control, el tinc enquadrat en vermell, a l'esquerra hi ha el compost i a la dreta hi ha les restes de poda. No? A la segona collita no hi va haver significacions. A la primera collita va donar una mica més alt el de restes de poda. No? És a dir que, bueno, en tot cas, les restes de poda no hi va haver pèrdues de producció de moniato. No? Més aviat hi van haver guanys. No? Això seria el nitrogen en fulla. No? Si analitzes el nitrogen de la fulla del moniato, veus si està petit més o menys, no? El que tenia potser, bueno, aquí no dona res significatiu, no? Però la tendència és que no en tenien menys els que estaven amb restes de poda. I el que vam mirar també és el nitrogen provinent de la fixació biològica, com que vam llegir uns articles que ens va passar el pagès que deia que el moniato fixava, perquè a la universitat no ens ho havien explicat, això. Doncs llavors vam mirar els isòtops, no? És a dir, el nitrogen de l'atmosfera és més pobre en nitrogen 15 que el nitrogen del sol. Doncs si tens una planta, una arbota que creix per allà, que tu saps que aquella arbota no fixa nitrogen, almenys ho penses, no? Llavors analitzes el nitrogen de l'arbota i el del moniato, i resulta que el del moniato és una mica més pobre que el de l'herba, no? Amb nitrogen 15, perquè està, diríem, influenciat per una part del nitrogen que agafa directament de l'atmosfera a través d'algun microbi que l'ajuda, no? Bueno, això ens va donar un patró de fixació, que és aquest, que era el més alt, eren els tractaments amb restes de poda, la dosi baixa és la que estava potser una mica més alta, no? Però en conjunt el percentatge de nitrogen que venia de l'atmosfera en el moniato era baix, ben bé per sota, no? Una mitjana de... Bueno, una mitjana no és la... Això no és el... Estaria una mitjana de cap a un 12, no? Un 12%. Vull dir que el moniato, segons això, si ens creiem aquesta interpretació o aquest mètode de mesura de la fixació, està cap a un 12-15% del nitrogen agafa de l'atmosfera, però la majoria l'agafa del sol. No? Tot i així, no? Aquí va produir més. No? Llavors, això, les extraccions totals
del moniato en el tubercle, no? Segons les taules, perquè el tubercle no el vam analitzar, però mirar les taules de tubercles, ens dona 195 quilos d'extracció, dels quals 171 venen del sol, no? Per calculant aquest 12% de diferència, doncs aquests 171 els extret del sol i la resta venen de l'atmosfera. Bueno, i les extraccions de la part verda, de les fulles, no? Això seria en el tubercle, això és la part verda, les fulles, serien 83 quilos per hectàrea, dels quals 73 venen del sol, no? Seria el 80% que ve del sol. Bueno, o sigui, aquesta fixació del moniato ens ve a representar com uns 10 quilos de nitrogen per hectàrea, perquè no escapa 10 quilos de nitrogen, no us diuen res, no? No us estalvien gaire fertilitzant. Bueno, hem de mirar més perquè a la literatura hem trobat dades que parlen de que el 40-60% del nitrogen amoniàtic ve de l'atmosfera. No sé si no ho vam acabar de mesurar bé o que en aquestes condicions d'aquest any intentarem mesurar-ho més i a veure si trobem coses diferents a diferents condicions o què sé. Bueno, llavors això és que durant el moniato hi va haver menor estrès hídric, no? Aquesta delta 13 que t'indica si la planta tanca els estomes, s'enriqueix amb nitrogen 13 i dona més, això diríem, menys negatiu, no? Aquestes dues estarien una mica més estressades per la sequera de l'estiu, tot i el reg, no? En canvi, aquestes dues estaven millor. I, de fet, la capacitat de camp, la capacitat de retenció d'aigua per gram de sol va augmentar de manera significativa allà on havien posat les restes de poda, no? Durant els primers mesos, no? Això el primer any ho vam veure. El segon any ho hem vist, això. Que no és per sempre, no? I això és el que tenim del creixement, no? Veiem de les fotos, no? Vam veure com el recobriment anava pujant, i veiem que els tractaments sense restes de poda van créixer abans. Això ja ho sabia, l'agricultor ja ens ho va dir. Però quan vam fer les fotos, ho tenim aquí una gràfica, no? I van créixer abans, però en acabat es van trobar tots, no? I en l'inici, no? Veiem que hi ha aquest índex de senescència que dona la tonalitat del verd, no? Seria, si tu compares el que és verd, i d'aquest verd, quina part del verd és més llunyant al groc, és a dir, si treus la part del verd més propera al groc, que seria el verd-verd, doncs aquests d'aquí baix són els que tenen la majoria de verd intens. I aquests d'aquí dalt tenen una bona part del verd que està una mica esgrogueït. I veiem aquí són els tractaments amb restes de poda, no? A l'inici, els tractaments amb restes de poda patien perquè tenien més índex de senescència. En canvi, al final, a prop de la collita, era justament al revés, no? És a dir, que ja s'havien aclimatat, no sé què havien fet amb els microbis, alguna cosa havien fet, no? Perquè aquí estaven, diríem, més vigorosos que els altres, no? Bueno, i això, ara estem analitzant la qualitat dels moniatos i hem trobat diferències, però encara no les ensenyo perquè no les tenim del tot ben calculades, això. I ara anem a veure les faves i els espinacs, no? Que no vam trobar diferències significatives en la producció. Es veu aquí que potser tendeix a ser més alt, però amb la diferència no, que, bueno, hi havia molta variabilitat entre les rèpliques i no es veia significació per la producció, no? I això seria el nitrogen, no? Vèiem que, almenys vèiem que el nitrogen en els espinacs que estaven més amb restes de poda no és menor que l'altre, no? És a dir, que el fet d'haver posat restes de poda no castigava amb el nitrogen després del moniato. I en faves, doncs, tampoc hi havia diferències, no? Però les faves fixen. Però fixeu-vos, la fixació de les faves, això és 90, eh? El moniato està amb el 12-15%, aquí estem. Aquí estem al 94, al 98%. No? És a dir, que el nitrogen de la fava, segons aquest sistema de càlcul,
de l'enriquiment d'isòtops i comparant, en aquest cas, en lloc de comparar amb les herbes, ho vam comparar amb l'espinac, ens va donar doncs, que el que fixava era pràcticament tot. Una fava és una fixadora, diguem, de les de llibre, no? Que tothom ho sap, i fixen una borrada, no? Fixen molt. Però aquí vam veure que les que fixen menys, o no gaire, fixen molt, però una mica menys, són les que tenien restes de poda, no? I això ens indicaria que potser tenien una mica més de nitrogen que venia del sol, no? I això, bueno, és algo que després del moniato, doncs les faves, i aquestes faves també tenien menys índex de senescència, no? És a dir, que també estaven més d'un verd més maco, no? més verd, no? És a dir, i aquí hi ha una cosa, no? Les faves que creixien amb restes de poda eren d'un verd més verd i fixaven una mica menys. Però, en canvi, el moniatus, que eren verds més verds, que eren els que en veus aquests d'aquí que tenien restes de poda, doncs eren els que fixaven més. No? Bueno, potser el microbi que fixa amb els moniatus funciona diferent que el de les faves. No sabem quin és, no? La literatura parla d'uns quants, però no sé, són coses que estan per veure, no? També el context és molt diferent perquè un està fixant pel rang baix, no? Per 10-15%, l'altre, bueno, per 60, pot ser que... En tot cas, la variació és diferent. Bueno, llavors aquí tenim les extraccions totals abans del tomàquet, no? Aquí tindríem el moniato extreu del sol, això seria el que extreu en total, les fulles, en cada un dels tractaments. La diferència seria el que fixa, i això el mateix en el tubercle, no? Hem assumit que el percentatge de fixació en el tubercle és el mateix que la fulla, no sé si és molt exacte, però almenys per tenir un número és així. Això seria l'espinac, que tot ve del sol, i això seria la fava, tot el que s'extreu en la collita de la fava, en el fruit, o en la tavella. No? El que s'extreu en la fulla seria un nombre semblant. No? Si t'emportes la tavella i la planta, t'emportes una quantitat de nitrogen bestial. Si fas adob verd, doncs estàs aportant això multiplicat per 2, diríem, perquè, de fet, no portes exactament això perquè li hauries de restar aquest 6,6, aquest 3, no? Això seria el que extreu del sol, no? aquest percentatge petit que extreu del sol. No? Però el que la fava, el nitrogen que té la fava, en un 95-98% és de l'atmosfera, per tant, bueno, funciona molt bé com un fertilitzant, encara que t'emportis la collita, però si no te l'emportes, estàs parlant de centenars de quilos de 200-300, 400 quilos que pots aportar, no? Que és el que va passar allà a Gorinons, no? Que la fava, no la vam mesurar aquella, però era una collita de faves, tot cobert de faves, no? I que es van incorporar la fava i les fulles, no? Tot, no? I diríem, serien números de l'ordre del doble d'això. Bueno, i això doncs, és el que ens hem emportat amb tot aquest... El balanç global no l'hem acabat fent perquè el del sol encara no hem fet el global perquè encara ens falten unes dades de nitrogen que ballen i tot això. Bueno, perdona, sí. O sigui, el que poses del sol és el del sol. El que s'ha produït la fava seria fent la resta del 239 menys el 6,6 del sol. La resta seria el que ve de l'atmosfera. Sí, 239 menys 6,6 és el que ha fixat el sol, en aquest cas, que ve de l'atmosfera. I sí, és a dir, que la fava pràcticament no xupa. Sí, en aquest cas, perquè és que no, ens ha donat molt alt. A vegades les fixadores estan al 60% o al 70%. Bestial. Sí, sí. Bueno, no sé, ens hem cregut les dades. No sé. I llavors el total del sol... Sí. És la suma de tots els vermells. De tots els vermells, sí. Sí, sí. Llavors, si suméssim a més els negres, seria bueno, el total que s'exporta, però també sumant el que ha vingut de l'atmosfera. Ah.
això seria, bueno, sí, bueno, és una, bueno, aquest, m'estava fent aquest matí, això, perquè estem, a, estem una mica arreglant les dades. Llavors, el, els tomàquets, bueno, ja falta poc, eh? Els tomàquets, al cap d'un any, doncs, això és la producció de quatre varietats, el promig de quatre varietats que vam fer, una tres de Pebroter i una de, i una de un roli d'aquí al Baix Llobregat. I va donar que el tractament amb l'avinor és el que estava una mica més alt, però el de restes de poda no era significativament diferent, no? Estem a 19, a 18, a 18 tones hectàrea, no? Però la variació no, no fa cap. En canvi, aquest d'aquí sí que dona més baix i el compost, bueno, el compost està, que tampoc ho fa. I que bàsicament el que dona més baix és aquest d'aquí, el de la dosi baixa de restes de poda. No? En aquests dos, recordeu que hi vam posar 120 quilos de nitrogen. Si no els haguéssim posat, segurament haguéssim tingut menys collita. No sé, ara penso que potser hauríem hagut de fer així per tenir més clar les coses, però és el que tenim ara. I això seria el nitrogen en fulla, no? Que seria això, no? Aquests no són... Hi ha molta variabilitat, no són diferents, no? Bàsicament el que és diferent és el del compost. Tot i que hi ha molt compost, tot i que hi ha molt nitrogen, no?, en els sòls del compost, doncs aquell nitrogen no es belluga, no? En principi és aquest primer indici que estem tenint, no? Perquè el sòl de compost té un carboni no gaire alt i a més és un carboni, diríem, molt estable, perquè està compostat i està menjat. I això, el carboni de les restes de poda, doncs potser al cap d'un any també estarà menjat, però no sé si tant, no sé. Això és el que hem de veure ara. I ja està, no? Llavors, això, per acabar, no? Per obtenir increments de matèria orgànica significatius al cap d'uns anys, cal aplicar dosis altes de restes al cap d'un any. Això no hauria de ser la meva. En dosis altes de restes de poda. Aquestes dosis de 7,5, al cap d'un any, almenys en aquestes condicions d'aquí, no veu res. L'aplicació de restes de poda comporta augments a curt termini de la reserva de nitrogen del sòl que es mantenen al llarg del temps. És una manera d'augmentar també el nitrogen del sòl. I aquest nitrogen, a veure si serà bo. Esperem que sí, no? No? I bé, l'aplicació al compost augmenta la reserva de nitrogen, però no la de matèria orgànica. Ja està, i els efectes a la planta, no? L'aplicació a restes de poda manté la producció del moniato, de l'espinac, de la fava. I en el cas dels tomàquets, tot i l'aplicació de mitja dosi de nitrogen abans del conreu, la producció cau només en el cas de la dosi baixa. Bé, això d'aquí m'he equivocat, aquesta última cosa no està bé. I després, la disponibilitat de nitrogen després del moniato no mostra diferències entre tractaments en el cas de la fava i els espinacs. Al cap dels 4 o 5 mesos, o 5 mesos que dura el moniato, ja no tens problemes en relació amb el control. No? O a mínim tens la mateixa que la que tenies si no haguessis posat res. L'aplicació de restes de poda augmenta la fixació associada al moniato, però disminueix la de la fava. No? Cal destacar que aquest fet coincideix amb un menor senescència foliar en els dos casos. I ja està. No? Llavors, aquí tenim una... Per acabar, és la pregunta, no? Per què el cas de Golinan reté molt més carboni al sol? Una mica ho hem dit a l'inici. Una cosa... Si parteixes de menys, segurament és més fàcil d'arribar a més, no? Perquè si parteixes de menys tens una comunitat microbiana menys alimentada, menys abundant, i llavors quan augmentes, tens una respiració basal, diguem, més baixa, no? Aquí ja tens un nivell molt més alt i llavors ja tens una respiració basal alta que quan hi poses, doncs, segueix menjant també el que ja tenies de basal de tot el que li has posat. Bé, això és una interpretació. Però l'altre dia vaig trobar, però hi ha una idea de que
perquè la gent que defensa el nitrogen diu que el nitrogen va bé per augmentar la matèria orgànica perquè frena els microbis. I de fet en aquest article, no, que l'altre dia va venir a les mans, no? És a dir, que afegir nitrogen sembla ser que augmenta l'estabilitat de la matèria orgànica al sòl, no? I segurament, no? Segurament el fet aquest de posar la fava just després del moniato, aquesta bèstia que aporta una quantitat de nitrogen bestial, no? Que hem fet aquest càlcul estimatiu abans de 200, 300, 400 quilos, segurament això pot haver... Bueno, això és una mica especulatiu, no? Però almenys són idees que... No? Que el fet de que aquí hi hagi hagut molt nitrogen durant aquest temps pot haver frenat els microbis. No? Dic, els microbis, quan estan en condicions de falta de nitrogen, el busquen, el van a buscar en aquest nitrogen orgànic. Però quan aquest nitrogen orgànic és carboni i nitrogen, no? Per anar a buscar aquest nitrogen s'han de menjar el carboni. Però si estan en un ambient que ja hi ha nitrogen, doncs aquest carboni i aquest nitrogen que està allà, doncs s'hi queden més temps. I bé, seria la interpretació. És a dir, que pot ser... Bueno, és a dir, que el fet d'afavorir el nitrogen t'ajuda a mantenir el carboni més temps, no? I si el nitrogen va escàs, els microbis t'ajuden, però costa de menjar-se el carboni, no? Llavors els has d'anar alimentant d'alguna manera, no? No sé com has de fer. No sé. Bé, ja està. I això, moltes gràcies. I això és tot el que tenia. Gràcies, Joan. Teniu algun dubte, alguna pregunta per Joan? Ara és el moment. I els que estan mirant mitjançant el Zoom, llavors seria el moment també de fer les preguntes pel xat. No sé, Rocío, si arriba alguna. Deixem un parell de minuts. No, de moment no, si algú vol parlar també, si no és. Jo volia preguntar. Aquestes proves que heu fet, aquestes aportacions de restes de poda, com s'ha incorporat això? S'ha deixat allà a terra tal qual? O... Bueno, hem parlat de no llaurar, però la primera vegada ho hem incorporat. Amb una fresa. Sí. Sí. Que si no ho incorpores... Va molt bé. Ell té camps que hi ha fet això i la matèria orgànica s'ha augmentat en els primers 20 centímetres, no? perquè l'afegeixes i és com una... Llavors, bueno, el primer any ho tens ben esponjat i si ho tens en conreu seguidament i pots anar regant, doncs els arrels ja et van alimentant a tot arreu. Però el que ens trobem en una terra que té regenerada a base d'adobs verds i de mulchi, ens trobem que la part regenerada queda molt més confinada als primers 10 centímetres. Llavors, si no incorpores, el benefici és... Bé, a part de que les restes de poda, quan estan fora, doncs es descomposen molt més lentament, no? Però les que es descomposen afecten el primer centímetre i per arribar baix necessites... Bueno, aquesta idea del carboniato és incorporar-ho primer perquè tinguis un efecte amb un volum de sòl important ràpid. I després la idea ja és no llaurar. No llaurar més, no? Sí, sí, sí. Jo després entraré més en sí. També hi ha coses pràctiques d'implantació del cultivo i tot així. Sí. Bueno. Aquestes mostres de sol, quina profunditat són? 0,20. 20. Sí, vam fer 0,20. Sí. Sí, sí, només tenim una fundada. Sí. Sí, bueno, pensant que era la mida estàndard i intentem per aquí. De fet, vam començar
sense projecte i vam anar a lo més senzill i de què estem, això. Bueno. Sí, apuntar que los universitarios son vagos, porque aquí en Calotari hay dos, tres metros de tierra, en deltas, allá hay 30. Entonces, quizás el efecto es que en Calotari hay lombriz y vilarita ha disminuido la profundidad del carbón y migra abajo, es una de mis teorías. Mientras que sí son 30 centímetros de la roca madre, pues allá no hay tanta migración. Otra hipótesis. Sí. Bueno, el juliol, l'últim juliol hem agafat fins a 25 i el carboni de sota no hem vist efecte de tractaments, però clar, només hem mirat el de sota, però això bueno, l'hem mesurat per fer una correcció en el càlcul dels quilos d'hectàrea, no? Perquè quan agafes la terra més esponjada agafes menys terra, llavors has d'afegir-n'hi més per poder-ho comparar amb el control, perquè si no trobaries que perds carboni, perquè el que fa és agafar menys terra en el mateix volum. Històries de... Vale, trobo fantàstic que hàgiu parametritzat tantes coses, perquè clar, dona un volum d'informació molt interessant. Però ara quan deies això dels microorganismes del sol i tal, sí, m'han recordat d'allò que explica la Lei Mingan, que de la xarxa tròfica, la importància que és que estigui sensèrica, diu, clar, el bacteri és l'ésser més concentrat. Llavors, quan va un protozou i es menja el bacteri, excreta nitrogen perquè s'obre i aquest nitrogen estarà disponible per les plantes. Sí. Llavors, diu, clar, si tu tens molts microbis, molts bacteris, però no tens depredadors de bacteris, pot ser que hi hagi molta activitat biològica a terra perquè les plantes pateixin. I, a més, les plantes regulen això excretant substàncies per fer créixer els bacteris, perquè sap que després... Sí, sí. No sé quin nivell d'acceptació la comunitat científica li ha donat a aquesta senyora. O bé, que l'explicació ho vaig trobar molt interessant. Però, clar, després posa't a estudiar això. Vull dir que no... Ja. No és fàcil, no? No és fàcil, no és fàcil. Bueno, però si funciona és fàcil d'utilitzar. Ah. El que passa aquí dins és molt complex. Però vull dir, la idea de l'agricultura del segle XX és que la biologia del sol planta és molt important i pot ser molt útil. Potser tampoc cal entendre-la del tot, però si saps que funciona, doncs, no? Perquè és gratis, no? Bueno, gratis, no? Vull dir, no, en principi aquests sistemes no anem amb la idea que siguin patentables, sinó que siguin demostratius i això, no? Llavors, sí, així que és clar. Anteriorment es pensava en química i això, no? Que si van nitrogen, no sé què, i l'altre, i es mesurava el nitrogen que està, però el nitrogen total és que quan envies una mostra a analitzar, no, el nitrogen total no te'l dona. Has de demanar expressament, eh? Perquè és que ja ni se'l miraven, però clar, si fas aquesta mena d'agricultura és molt important, el nitrogen total, si n'hi ha més o menys, perquè això... Llavors, si n'hi ha més, els microbis tindran més, però... Bueno, no sé. Sí, és que sí que això que diu aquesta dona té sentit, no? I, bueno, nosaltres sabem fins on sabem. Aquí al xat hi ha algunes preguntes. En Jordi Lorente diu, bona tarda, porto gairebé un any posant a terra aproximadament uns 10 quilos per metre quadrat de marro de cafè, més biochar, més triturat de pi i alzina, més pell de pèsols, fems de cavall, fres i compostat. La terra és molt dura, seca i molt argilosa. És una bogeria el que estic fent? Però el que fa exactament el que és això? Perquè posa moltes coses directe al sol. Porto gairebé un any posant a terra uns 10 quilos per metre quadrat de tota aquesta barreja. Aquesta barreja, però fresc o compostat? Això. Fresc i compostat, pues. Ja. No sé, és que... No sé. Yo creo que si es un hortelán de casa, bulgerías se puede hacer y no pasa nada porque no te arruinas. Cuando eres agricultor profesional, si haces cosas así, hay que ir a poca escala y puedes arruinarte con restos de poda, hay que ir poco a poco. Eso hace, después, la misión agricultor que intenta vivir correctamente de su trabajo.
Y al nivel de composta es esto y pones 10, la dosis que dice es mucho. A nivel de legal, ni sé ni si es hot. Però que... Sí. Vale, però si és d'origen vegetal, o els que deixen o no? No, és que havia una mescla... Fems a cavall. Ja. El 100 tonelades de fem no es pot tirar. I contamina, el riesgo de contaminar con 100 tonelades de fem. Ja. Sí, ja. El que hem de demostrar és que amb això no contaminem. Jo, amb els gas de nitrogen, patia perquè pensava que com baixi el nitrogen... Va, el següent... Sí. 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 Això, però amb restes de poda, també? Nitrogen. Bueno, bueno, això és un altre tema. Sí, sí. Ja. Però això no. Però un agricultor que no posa, que posa nitrogen, diríem, de Haber-Bosch, en pot posar més de 170, no? Home, si el conreu en treu més, sí? Sí, clar que sí. Sí. Per normativa, si està sent zona vulnerable, pots posar més de 100. Nosaltres, en aquest cas, és diferent i després, i si no és tirar los procedents de fons animals, també gestiona diferent. Si no, no és la mateixa norma de fertilització per tota la tipologia de nitrogen i per tot arreu. Sí. Sí. Funciona. Xavi, un moment, pots parlar pel micròfon, sisplau? L'altra cosa era... És que tampoc se'n sap per mi. En un tipus d'estudi en relació a... Amb un cara. Tenim... Sí, sí. Sí, sí. Això sí que és una de les coses molt interessants del punt de vista de... Sí, sí. Sí, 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 bueno, això hem de veure. La idea és que els microbis hauran canviat. Sí. Altra cosa que ho sapiguem interpretar, perquè els microbis són... Sí, sí. Vale, pel xat també hi ha una altra pregunta de l'Albert. Pels que no som experts, pots explicar com incorporar les restes de poda, moniato, fava, espinac i tomàquet? Això ho explicarà l'Olivier. Sí, en mi presentació jo ho explicaré més en detall a nivell tècnic, que no soy expert tampoc. Següent, Xavi. Quina superfície té la parcel·la experimental? Doncs 7.5 × 1.5. 11 i 10, sí, 11 metres quadrats. Vale, l'Ernest Mas pregunta, bona tarda, dues preguntes. Per què no vau valorar de deixar les restes de poda com a BRF, entre parèntesis encoixinat? I segona pregunta, com és que vau complementar amb nitrogen una aportació tan gran de nitrogen amb les 15
partit per metre quadrat, 15. Sí, 15, sí, la dosis de 15. El càlcul d'aportació contra l'extractiu és bestial i molt per damunt de les 170 unitats fertilitzants de nitrogen any. I més veient que les produccions d'amoníac, tofava i espinac eren bones. Creo que he entendido si son los 120 unidades de nitrógeno para la fertilización de los tomates después. Yo como pagés participando, yo estaba partidario de solo hacer una cuchillada encima y no ponerle nitrógeno a estas parcelas, pero dijeron los científicos que había que producir porque y tenían miedo, lo que también el Juan dijo, tenían miedo que si nos aportesen la media dosis de extracción de tomate, que ha sido un pésimo producción de tomate, de hecho, porque el año pasado no ola de calor y mucha flor que caía. Pero ¿por qué al principio se incorpora? Después explicaré el por qué se incorpora al principio la poda y las experiencias que al nivel Pagés he hecho de no incorporar, cuáles son los problemas y así. Bueno, no sé si eres. Sí. Estava apagat, però això no funcionava. D'acord, l'Ernest diu que felicitats pel projecte i les dades estretes. Molt bé. Doncs, era això el nitrogen i alguna cosa més preguntava? Hi ha la primera pregunta. Si no vau provar de deixar les restes de poda que m'han cuixinat de res. En l'experiment no. A la pràctica jo l'havia provat i pues entras en unas cosas que voy a desarrollar después. Años de miseria, se llama en el mundo Vallès. Los años de miseria es... Ara ja per acabar, que si no ens allarguem molt... Després trobes que la terra regenera al cap de 6 anys o 5 anys és 10 centímetres, no? Sí, però funcionant superbien. Però t'has comido años de miseria. Sí. Últim comentari d'en Kevin Fischer. Hola, si podeu posar algun correu de contacte del projecte d'en Joan, us fem arribar algunes proves molt humils que estem fent en aquesta línia. Sí, podem posar el correu. Aquí hi ha el correu. Aquí hi ha el correu, per si voleu apuntar, que esteu a casa. Sí. Sí, un segon, que no puc fer tantes coses alhora. Gràcies, Joan. Doncs, tot seguit.